Inaugurem avui la consecució de 10 anys fent tot el que ha estat al nostre alcance per a millorar la qualitat de vida de les persones amb alguna discapacitat. Han sigut 10 anys lluitant per aconseguir metes com el centre ocupacional amb aula de dia o el centre especial de teràpia hortícola, la furgoneta de la que gaudim, el vibrant i molt actiu Club d'Oci. Esperem que no facin falta molts anys més per a poder tindre el nostre gran projecte de futur, la residència per a persones amb discapacitat intel·lectual. A ningú se li escapa que esta última és una empresa ambiciosa, sobretot en els temps que estem vivint. Però és necessari que tinguem amplitud de mires i creguem en este projecte indispensable per a aquestes persones amb necessitats especials tinguen al llarg del seu cicle vital l'atenció mínima que requereixen.